Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a la 17a edició de les Jornades de Pedagogia, Arts i Museus organitzades pel Servei Pedagògic del MAMP. Aquest any, sota el títol Interarts, Moviment, Corporeïtat i So en la Pedagogia de l'Art. Permeteu-me primer que us presente els acompanyants que estan avui a les sales temporals del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona. El senyor Josep García Rodríguez, diputat delegat del Servei d'Assistència al Ciutadà de la Diputació de Tarragona. Bon dia. Bon dia. Albert Macaya, doctor per la Universitat Rovira i Virgili, professor i responsable de l'àrea d'Educació Visual i Plàstica de la mateixa universitat. Marisa Suárez Barral, cap del projecte de difusió del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona i responsable del Servei Pedagògic. Des del 2004, el MAMP ha estat i s'ha mantingut fidel a la seva cita amb els professionals de l'educació i dels ensenyaments artístics. Unes jornades i una edició que, com ja podeu imaginar, amb el calendari teníem prevista per al mes de maig, però per les raons que, evidentment, en les que ens trobem, hem tingut de tornar a revisar el nostre format com està fent en aquest moment tothom. Així volem trobar-nos des d'esta cita virtual per continuar estant presents i debatint i apropant, si més no, als professionals les tendències, els mecanismes o els aspectes més interessants en quant a l'entorn de l'art i de la creació artística. És obvi que la situació viscuda ens ha canviat la manera de comunicar-nos, ha afectat realment dintre de la nostra quotidianitat i crec que farà falta segurament una certa distància per poder valorar més a fons, diríem, la repercussió o els aspectes que poden suposar tots aquests canvis. És veritat que crec que la part positiva segurament serà l'aportació de nous processos comunicatius que poden acabar incidint de forma determinant, diríem, en el que seran els continguts, les metodologies o les programacions amb els professionals i amb els docents a partir d'ara. I tot això penso sincerament que anirà vestit o no podem separar-ho d'entendre el que ha de ser també la inclusió gradual respecte als nous escenaris de la pedagogia artística en aquest cas. Això ens porta a parlar també de què ha de ser el museu, és a dir, què volem que sigui el museu a partir d'ara i quins són els aspectes determinants en quant a com volem elaborar un projecte que sigui aglutinant, que treballi d'una manera inclusiva, però que a la vegada també aporti, si més no, contingut als seus espais. És a dir, com volem que els espais dels museus es converteixin en uns escenaris útils en quant a establir processos que puguen determinar projectes i aspectes dins de la creativitat i dins del que és els nous llenguatges artístics. Penso que el museu no pot estar d'esquenes a la contemporaneitat, no pot deixar d'entendre i cercar les fórmules perquè els artistes, així com els professionals del món de la pedagogia i de l'educació artística puguen determinar o establir i presentar els seus projectes i crec que en aquesta línia és en la que hem de treballar-hi. Per la qual cosa, l'objectiu no és un altre que interactuar, cercar noves fórmules i ajudar a aprendre i a familiaritzar-nos en aquesta experiència artística. Per això us convidem a seguir-nos avui en aquesta jornada, en la qual hem preparat un programa que aborda, com diu el seu propi el títol prèviament presentat, parlar del moviment, del so i de la corporeïtat, és a dir, de com interactuem dintre de l'espai del museu a partir dels criteris artístics. I per això us proposem un recorregut que ens situarà ens portarà a conèixer la càtedra del Laboratori d'Art Sonor de la Universitat de Barcelona, de la mà de Martí Ruiz i Carulla. Ens desplaçarem a l'IBAM per a conèixer de la mà d'Irene Llàser el projecte Embrutat l'Orella, creat pel col·lectiu Cuneta. Hem preparat i volem també ser partíceps del territori, és a dir, d'aquells projectes que
si més no, estan tenint una repercussió i plantegen també interrogants sobre les maneres de treballar, en aquest cas el cos i el moviment de la mà d'Anna Corredor i del seu espai EVOE, amb un projecte titulat En construcció, i per acabar amb les accions de la Marta Galant, que ens proposa un recorregut psicofísic pels diferents espais del museu, i amb la reflexió performativa de la Laura Llanelli, en la qual cerca diferents maneres d'utilitzar el cos com a vehicle o element de trànsit del so. Esperem que gaudiu de tota la jornada i no oblideu que podeu estar atents al xat per poder, els dubtes o preguntes que puguen sortir, intentarem al final de cada una de les ponències preguntar i donar resposta als vostres interrogants. Moltes gràcies per la vostra participació. Ens reafirma el fet que podem dir que en aquest moment tenim escrits més de 140 persones, la qual cosa, com deia, reafirma el projecte i sobretot ens atorga la vostra confiança. Res més, esperem que gaudiu de les jornades i passo la paraula a l'Albert Macaya per presentar l'acte de l'anterior edició d'aquestes jornades. Bon dia a totes i a tots. És un plaer estar aquí un any més al Museu d'Art Modern, a las jornadas de Pedagogia del Arte y Museos. Un saludo también para los participantes que se estarán conectando ahora desde otras zonas del Estado. Nos encantaría teneros aquí, pero ya veis que las circunstancias del puñetero virus nos tienen castigados a estar a través de este medio. De hecho, nuestro hábito era celebrar estas jornadas en primavera, que es un momento excelente para venir a Tarragona. Por tanto, espero que el año que viene podáis estar todos por aquí y nos veamos en persona una vez más, ¿no? Jo penso modestament que aquestes jornades són un bon exemple de col·laboració universitat-museu, perquè a més és una iniciativa, com sabeu, de llarga durada, ja estem a la 17a edició, vol dir que parlem d'un treball consolidat d'anys, i val a dir que realment a vegades a la universitat li costa sortir del seu encastellament acadèmic, estem obsessionats amb tot aquest món de les publicacions indexades i totes aquestes històries, i a vegades connectar-se amb el teixit cultural que ens envolta no és fàcil, no sempre està la cosa prou a punt, no? I en el cas del Museu d'Art Modern jo vull destacar que el diàleg ha estat sempre molt fluid i fa molts anys que aquesta col·laboració ha donat, penso, uns fruits que no estan gens malament, no? Com ho demostra justament aquesta publicació que em toca a mi presentar-vos, i penso que el primer que s'ha de dir és que el tema està molt connectat, el tema d'aquest any, de la jornada, està molt connectat amb el de l'any passat, perquè era aquest de museus i creativitat, la creativitat en relació amb la tasca pedagògica del museu, i també aquest any la idea aquesta de l'ús interdisciplinar, del posar en comunicació diferents llenguatges, diferents àmbits de la creativitat, està molt vinculat, perquè la creativitat en el fons va d'això entre moltes altres coses, no? La creativitat, de fet, és un d'aquests conceptes que ha format part del nostre lèxic, quan dic nostre vull dir de la gent que estem en el món aquest d'art i educació, des de fa mil·lennis. Jo sempre he sentit parlar de la creativitat com a idea central del nostre quefer, no? Però en aquests moments la creativitat ha cobrat una renovada popularitat, diguéssim, torna a ser un terme de moda. No sé si sempre ens n'hem d'alegrar d'això, perquè de fet és un d'aquells termes que està sent com ressignificats pel món aquest de la cultura neoliberal, per dir-ho ràpid, i a vegades sembla que això de preparar per un futur incert, en realitat del que estem parlant, a través de la creativitat, del que estem parlant és d'emprenedoria de si, d'autoexplotació, de multitasking i multistressing i tota aquesta vida a la que ens veiem cada vegada més empantats, i potser el que es tractaria és d'una altra cosa, no? De fet, els textos que realitzen les jornades parlen de la creativitat des d'una perspectiva ben diferent, no? Que és la que realment ens interessa. Així, per exemple, en aquest llibre hi trobareu l'aportació de la Cristina Trigo de la Universitat de Santiago, que ens parlava de la creativitat en termes de transferència museu-escola, i ens va posar algunes experiències específiques fetes amb escoles del seu entorn i amb centres d'art del seu entorn. També vam tenir les educadores del MANAC, que són unes velles conegudes nostres, que han estat ja en edicions anteriors i amb les que col·laborem sovint, i que ens van parlar de la creativitat en termes de diàleg, també amb algunes experiències amb escoles del seu entorn, com l'escola Miquel Blech, en què ens van explicar que el museu havia tingut un paper realment transformador, no? amb el que fer de l'escola. Amb una línia fins a cert punt similar, el col·lectiu Bolimini de Castelló també ens va presentar propostes molt orientades a la pràctica, molt inspiradores, i que a més especialment connecten també amb les jornades d'aquest any, perquè a l'equip de Bolimini hi ha persones que venen del món de la dansa i de la música, per tant, plenament connectades amb el que avui suposo ens explicaran els ponents. La Marta Berrocal, per la seva banda, va fer una visió més de to assagístic, de la creativitat com a concepte,
I finalment ens va agradar molt també acollir un projecte d'aquí del territori, que és el projecte L'Artista va a l'escola, que és un programa com de mini residències d'artistes en escoles, dic mini perquè són curtes en el temps, no perquè no siguin rellevants i interessants, no? I que el lideren la Eloisa Valero i la Tai Salvat. Bé, doncs ja veieu, una publicació més que afegia a la col·lecció, que realment ja fa molta patxoca, estem parlant de la 17a edició, no tots els anys però gairebé s'ha generat una publicació a partir de les jornades, per tant és un material de consulta que queda, perquè les jornades per la seva pròpia naturalesa són efímeres i és molt interessant que quedi aquest material després on es reflecteix tot el que ha passat a les jornades. I això jo crec que és una iniciativa plenament exitosa, ho puc dir jo que no sóc del museu, sinó que sóc una persona externa i per tant ho puc dir sense rubor, diríem, no? I que és una iniciativa doncs, exitosa i sempre darrere de les iniciatives exitoses hi ha persones concretes, no? I en aquest cas la persona concreta és aquesta senyora que tinc al costat, que ara m'imagino que el plano l'agafarà perquè li cediré de seguir la paraula, que no és altra que la Marisa Suárez, que és l'ànima del Departament Pedagògic, i ella sap molt bé l'esforç que li costa doncs, tirar endavant tot el procés editorial de les jornades, hi ha molta feina darrere, però és una feina que realment val la pena. I és una feina que és una mostra més del que fer d'aquest museu, torno a dir que jo soc extern al museu, que per tant no estic tirant floretes a casa meva, sinó a la casa que ens acull i amb la que hem col·laborat des de fa anys. Una mostra més, dic, d'aquest compromís del museu amb el seu entorn cultural i especialment en el tema de l'educació, amb el qual doncs, sempre la generositat i l'actitud d'acollidora ha sigut la tònica dominant. Per tant, jo crec que la Marisa ara ens pot fer 5 cèntims a la jornada d'aquest any. Gràcies. Les damos la bienvenida a esta jornada. Claro que nos hubiera gustado haberlo hecho de manera presencial como las 17 jornadas que presentamos y cada año ha sido como una sorpresa, con un tema diferente, con los invitados, los ponentes. Hemos hecho grandes amigos, la verdad, dentro del mundo de la educación y museos, y nos da un poquito de pena estar detrás de las cámaras, detrás de una pantalla de ordenador, pero bueno, intentaremos que sea lo más cálido posible. Y doy la bienvenida a todas las personas que, como he dicho, aparte de Cataluña y del País Valencià, nos acompañan desde Asturias, desde Madrid, desde Zaragoza, desde Brasil, incluso, o sea, allende los mares, desde Canarias. Por lo tanto, bienvenidos aquí al museo. También sabéis que nuestro interés es siempre todo lo que hacemos. Tenemos nuestro pequeño portal, la web del MAN Pedagògic, y todas las actas que se han editado de los años anteriores están colgadas en formato PDF, que os podéis descargar gratuitamente. Por lo tanto, creo que es una buena herramienta de trabajo, que a través de las actas y a través de los diferentes ponentes que han venido a lo largo de estas 17 jornadas, bueno, 17 ediciones que llevamos ya de jornadas, creo que bueno, es un material útil para tanto las personas que están en las universidades, los estudiantes, los amantes de este mundo tan apasionante como la educación en los museos. Como ha dicho tanto el director como el Albert, os invitamos a participar de manera activa. Nos hubiera gustado este caliu que se forma en el museo, pero ya que no puede ser, estemos en el chat. Nuria está, mi mano derecha e izquierda, en mis dos pies, la Nuria, está detrás de la pantalla del chat y ella después recogerá las preguntas de todos los participantes y las hará llegar a los ponentes. Por lo tanto, Nuria, fuerza y adelante. Este año hablamos de movimiento y sonido y creo que son lenguajes, bueno, lo sabemos todos, son lenguajes universales. Todos disfrutamos en estos meses que hemos estado recluidos en casa, gracias a los artistas, a los creadores, que a través de la expresión corporal y de la música nos han acompañado y que no han dejado de crear. Por lo tanto, desde el museo hemos de hacer una apuesta firme por los artistas de todos los ámbitos, pero sobre todo por aquellos artistas que a través de su expresión, a través de la música, las personas que no somos artistas, nos sentimos acompañados, nos sentimos, de alguna manera, viajamos a través de ellos. Por lo tanto, creo que esta jornada la habíamos preparado en principio, que fuera una jornada más interactiva, con talleres, con participación del público, con la participación de los artistas a través de la expresión corporal en las salas del museo. Bueno, nos la transmitirán a través de sus conferencias, de sus visionados, pero esperemos que en una ocasión más propicia vengan al museo, los invitemos en otras ocasiones y por qué no conocer in situ el trabajo que hacen ellos, ¿no? Bueno, esperemos que estéis bien acompañados. Sabéis que estamos a vuestra disposición siempre en el museo. Estos días son un poco extraños, empezamos con los colegios, empezamos con las visitas grupales de manera presencial, con todas las medidas de seguridad y de higiene,
pero que sepáis que el museo está abierto, estamos en Tarragona, para todos los que no lo conocéis, venir, que es un espacio precioso y estaremos encantados de recibiros. Nada más, daros la bienvenida y ahora muchas ganas de pasar la palabra a una persona que representa a la Diputación de Tarragona siempre, eso sí que lo he de decir, nos ha ayudado, nos ha apoyado en todos nuestros proyectos y paso la paraula al senyor Juanjo García, diputat delegat del Servei d'Assistència al Ciutadà de la Diputació de Tarragona. Quan vulgui, senyor diputat. Moltes gràcies, Marisa. Moltes gràcies a tots i deixeu-me donar la benvinguda, bienvenidos a todos i bon dia a tothom i gràcies per acompanyar-nos en la presentació de les 17enes jornades de Pedagogia de l'Art i Museus. La cultura i l'ensenyament són cabdals a la nostra societat i en moments tan complexos i difícils com els actuals hem de posar tota la nostra empenta en continuar donant-hi suport i ressò més que mai. Aquestes jornades arriben enguany a la 17a edició de mans del Servei Educatiu del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona. Durant tots aquests anys i en cadascuna de les edicions hem treballat tenint en compte el format monogràfic, és a dir, totes les ponències han estat escollides per debatre al voltant d'un tema en concret, com per exemple l'art i la ciutat, la perspectiva de gènere, l'art i paisatge, entre altres. Amb aquestes trobades anuals volem posar en relleu i visualitzar el treball dels professionals en l'àmbit de la pedagogia artística, amb la dedicació i l'esforç de tots aquests anys a fi de mantenir una programació estable, hem aconseguit una gran difusió del treball i un enorme reconeixement de la tasca del nostre servei pedagògic en l'àmbit nacional. Any rere any, la publicació de les actes són el testimoni de la labor realitzada, ja que recullen el contingut de totes les ponències que s'han presentat en cada edició. Així doncs, reiterem la importància i la necessitat de continuar treballant amb aquest servei, per la seva enorme incidència directa en els diferents nivells educatius i en els centres de formació, com també d'altres públics. Tots ells, en definitiva, són la base estructural del nostre futur públic potencial i per donar a conèixer encara més al museu i tota la nostra realitat artística. Solament des d'aquí convidar-vos a que participeu en aquestes 17 jornades i segurament seran diferents, però per elles no tindran un contingut prou important. Moltes gràcies.